Contes clàssics. Rínxols d'or i els tres ossos. Vet aquí una vegada una nena que es deia Rínxols d'or. Amb aquells cabells daurats i aquell somriure encisador, qualsevol diria que era un sol de criatura, però, ai las, no ho era pas. La Rínxols d'or era una nena molt tafanera i sempre ficava el nas on no tocava. Ostres, caramels! I a més era insaciable. Sempre volia més i més. Massa i tot. I era molt mal educada menjant. Allà on anava ho deixava tot fet un desastre. Un dia, la Rínxols d'or anava saltant pel bosc. Com sempre, ficava el nas allà on no tocava. Llavors va trobar la caseta dels tres ossos. L'os pare, l'ossa mare i l'osset petit. Va veure que no hi havia ningú i que, a més, hi havia... Puré, ostres! Va entrar sense trucar a la porta i, sense parar-se a pensar de qui podia ser aquell puré, se'n va anar directe al bol gran de l'os pare. Oh, massa calent! Llavors va agafar el bol de l'ossa mare. Massa fred! Aleshores va tastar el puré de l'osset petit. No estava ni massa calent ni massa fred. Estava... Oh, perfecte! De manera que se'l va menjar tot. Després de deixar el bol ben net a base de llepades, es va posar a inspeccionar la casa sense parar-se a pensar ni un moment en com havia deixat la taula. Va entrar a la sala d'estar on hi havia 3 cadires. Primer es va seure a la cadira gran de l'os pare. Ai! Massa dura! Després es va seure a la de l'ossa mare. Ui! Massa tova, aquesta! I tot seguit es va seure a la cadireta de l'osset petit, que no era ni massa dura ni massa tova. Era... Oh! Perfecte, perfecte! Llavors es va tirar enrere i es va posar a gronxar-se amb la cadira. Però com que no era un balancí, va acabar caient d'esquena. I la cadira es va fer a miques a sota seu. Oh, llits! A la Rínxols d'or no hi havia res que li agradés més que saltar damunt del llit i es va posar a saltar a sobre del llit de l'os pare, però era massa dur. Llavors va fer el mateix amb el llit de l'ossa mare, però era massa tou. Al final ho va provar amb el llit de l'osset petit. Aquell llit no era ni dur ni tou, era... Perfecte! Després de fer uns quants salts, li va venir un gran cansament. Es va estirar i es va dormir ràpidament. Al cap d'una estona, els 3 ossos van tornar a casa. Havien sortit a fer un tomb mentre es refredava el puré. En veure la taula de la cuina, es van quedar ben garratibats. Algú ha tastat el meu puré. Algú ha tastat el meu puré! Algú ha tastat el meu puré! I a més se l'ha acabat tot! Aleshores, van anar a veure si els havien tocat alguna altra cosa. Algú s'ha assegut a la meva cadira. Algú s'ha assegut a la meva cadira! Algú s'ha assegut a la meva cadira! I l'ha trencada! Mireu! Estaven molt disgustats. Qui podia haver-se menjat el puré i haver trencat la cadira? Llavors van anar al dormitori esperant no trobar-hi cap desastre. Però no hi va haver sort. Algú ha estat saltant damunt del meu llit. Algú ha estat saltant damunt del meu llit. Algú ha estat saltant damunt del meu llit i s'ha posat a dormir. Es van quedar mirant la Rínxols d'or. Era possible que una nena hagués fet tot aquell enrenou? En aquell moment, la Rínxols d'or es va despertar i va veure els 3 ossos mirant-la fixament. Oh! Ossos! Es va espantar tant que va caure del llit, va córrer cap a la finestra i va saltar. No va parar de córrer fins que va arribar a casa seva i no va tornar mai a aquell bosc. Els ossos no tenien cap intenció de fer-li mal, només volien parlar-hi. No entenien com una nena podia haver provocat aquell desgavell a casa d'uns desconeguts. Però no sé per què, crec que no ho arribaran a entendre mai.